l'Ajuntament de Terrassa ha reivindicat la seva sobirania i independència en el procés de l'aigua. Ho ha fet en una sessió en la que s'havia d'aprovar un termini administratiu però rellevant, la liquidació del contracte de mina d'aigües de Terrassa i la pròrroga per sis mesos. S'ha aprovat amb l'abstenció del Partit Popular i després d'acceptar una modificació interposada per ciutadans que té per objectiu controlar les accions publicitàries de l'empresa. Mina si vol continuar fent campanyes informatives, que no són informatives, sinó que ja comença a ser propaganda i condicionar a l'espai públic, doncs, tenint en compte que hi ha un procés participatiu en marxa, doncs d'alguna manera poder aturar-ho en aquest ple amb el vistiplau de totes les forces polítiques. Terrassa en Comú, Esquerra i la CUP han defensat un cop més una gestió pública i directa de l'aigua, mentre que el PP ha dit que adoptar una postura sobre el model sense tenir les conclusions de la comissió politico-tècnica és temerari. Per això vull que hi hagi una comissió plena de tècnics i de persones que sí que en saben que m'expliquin quines són les alternatives. I amb aquesta informació, no jo, el Partit Popular de Terrassa agafarà i prendrà una decisió. Però vostès, abans de conèixer aquestes dades objectives, ja la tenen. I això entenem des del Partit Popular de Terrassa que és molt perillós. En el debat, era d'esperar, també s'ha contestat a l'exalcalde Manuel Royes després que la premsa defensés el paper de mina i apostés per una gestió mixta del servei de l'aigua. No sé si és una il·legalitat, una irregularitat, el que sí que és segur és que no hi ha solució de continuïtat, s'acaba una concessió de 75 anys, s'ha de liquidar i aquest Ajuntament es sobirà per decidir quin serà el futur model de gestió sense que hi pugui haver solució de continuïtat. I tenim exemples en altres territoris, com l'àrea metropolitana, en què en el seu moment es va plantejar una solució de continuïtat amb la mateixa empresa que un tribunal, un tribunal ha tombat Mina afirma que el servei d'abastament d'aigua no és públic i ho repeteixo per a aquells els que els sap tan de greu que la relació entre Mina i l'Ajuntament sigui tan tensa. El servei d'aigua no s'ha de municipalitzar, el servei d'abastament d'aigua és públic de per si. Durant molts anys en aquest plenari doncs, eh, hi ha planat eh, el fantasma de l'alcalde Rolles. I el que constatem amb aquest nou procés, amb aquesta presa de decisions pel que fa al servei de l'aigua, és que finalment, per fi, el fantasma de l'alcalde Royes es comença a esvenir d'aquest ple. Per això volem felicitar l'alcalde Ballar. Gràcies. Però potser la resposta més contundent ha estat la del propi alcalde, Jordi Ballart, que ha rebutjat qualsevol tipus d'ingerència externa al procés. Malauradament, tots els partits, o la majoria de partits, tenen els seus barons. Aquí a Terrassa també en tenim un, que ha aparegut aquests dies defensant més els seus interessos econòmics i personals que no pas l'interès públic. Però no tinguin cap dubte que aquest alcalde, aquest govern, el PSC de Terrassa, defensarà sempre la transparència, defensarà sempre l'ètica en la gestió i defensarà sempre... El, els interessos dels ciutadans i ciutadanes per davant, per damunt de qualsevol altre interès econòmic o personal. No en tinguin cap dubte, i amb això hi ha unitat plena en el PSC, malgrat aquests barons que han aparegut els darrers dies, ara que està de moda aquesta, aquesta paraula, no en tinguin cap dubte. Convergència i Unió ha votat també a favor del dictamen, encara que no ha participat al debat, tot i ser interpel·lada. El ple d'aquest setembre ha hagut d'aprovar una altra pròrroga en un altre servei, el de TMS per la gestió dels autobusos, fins a finals de 2017. En aquesta ocasió, l'oposició sí que ha carregat contra l'equip de govern, acusant-lo de falta de previsió. Des del Partit Popular i fent un exercici de responsabilitat immens, votarem abstenció en aquest punt, eh, perquè no queda més remei que efectivament fer una pròrroga d'aquest contracte però hem de dir, i volem que quedi eh, expressament manifestat a, a l'acte, que des del Partit Popular entenem que actualment el servei de gestió d'autobusos i la xarxa d'autobusos de la nostra ciutat és un autèntic desastre. Estem assistint a un concurs de pròrrogues sobre pròrrogues i, i, això demostra una vegada més doncs, la ineficiència no, de la gestió política, de, no només d'aquest equip de, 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 govern, sinó de l'anterior no, també. La realitat és que en aquests moments no disposem de cap document que ens permeti, que ens hagi permès avançar amb una determinada opció. Per tant, estem pràcticament igual que fa un any i mig, que el maig del 2015, quan es va establir la, la, la pròrroga. Val a dir que, malgrat no es podia iniciar una nova modalitat de gestió fins al 9 d'octubre del 2016, res impedia que prèviament s'haguessin fet tots els treballs per deixar-ho tot ingestit perquè en aquesta data pogués començar-se a dur a terme un concurs o una gestió directa d'aquest servei però sembla que pel senyor Armengol això no era prioritari, així ho van manifestar a la comissió informativa, que hi havia d'altres feines a fer. No em vaig explicar bé, segur. Jo no vaig dir que això no fos prioritari. Jo vaig dir que prioritats n'hi havia moltes, que l'àrea de territori, per sort o per desgràcia, en tenia moltes. El, el tema dels autobusos, i tant que és una prioritat, i tant. El mes d'abril es va crear aquesta comissió, que ha anat treballant. És una comissió que permeti'm que jo no la conegui en, en, en la seva totalitat perquè penja d'una altra àrea, no sé exactament en quina fase es troben. Nosaltres agrairíem que donat que el tinent d'alcalde responsable eh, d'aquesta comissió politico-tècnica és el que se senta al seu costat en propers plens i en properes ocasions i donat que d'ençà de la darrera comissió politico-tècnica han passat dos mesos i mig, doncs tinguin a bé eh, comentar a temes tan importants i tan transcendentals per la ciutadania Terrasenca abans que arribi el següent ple. Moltes gràcies. Gràcies. Des de l'oposició també s'ha acusat de divergències internes a l'equip de govern sobre quin model de gestió és preferible per als autobusos. El tinent d'alcalde, Marc Armengol, s'ha referit a una sessió plenària de fa tres anys. El que tenim vigent, el que tenim vigent, o sigui, el mandat vigent que es va aprovar en el ple l'any 2013, és el d'una concessió, és el de la gestió indirecta, que vostès també el van votar a favor, iniciativa, el va votar a Convergència, em sembla que es va ser per unanimitat. La pròrroga s'ha aprovat amb una esmena de Ciutadans perquè el ple pugui controlar la publicitat de TMS i evitar que enmig d'un concurs es pugui fer propaganda de l'empresa. D'altra banda, la sessió també ha aprovat, amb caràcter d'urgència, la compra de dues caixes de canvi per als busos. Esquerra Republicana de Catalunya, més Terrassa, aposten per un ús compartit i comunitari del coneixement a la ciutat. A partir de la creació de diverses línies de subvencions, són partidaris de potenciar la tasca d'entitats sense ànim de lucre perquè desenvolupin projectes de socialització o reutilització de llibres, així com la creació de biblioteques populars i de circuits de donació de llibres. Un llibre en mans d'una persona esdevé una, una propietat, en mans de moltes esdevé un valor de, de comunitat. Aquí parlem de crear cultura de ciutat, parlem d'una ciutat que aposta per promocionar el coneixement en benefici de la comunitat. Cal superar la, la visió del coneixement, del coneixement com a com objecte del coneixement eh, privatiu. i cal apostar per aquells projectes que obren l'accés i el desenvolupament al coneixement i, i a, trans, a transmetre'l. La proposta aprovada al ple de setembre, malgrat l'abstenció del Partit Popular, no oblida les noves tecnologies. Aposta per informatitzar aquestes entitats i dotar-les d'infraestructures comunitàries que garanteixin l'accés a maquinari i programari lliure i l'ús de les telecomunicacions d'internet a baix cost. No es parla de quantia directament una proposta i aprovar això nosaltres no ho, podem, no ho podem fer perquè són calis a tots els ciutadans de Terrassa que, òbviament, encara que les intencions de la proposta són molt bones, eh, potser hi haurien unes altres prioritats o no però en tot cas, com que no especifica la quantia, no hi donarem suport. Votarem abstenció. Aquestes subvencions estan regulades per unes bases específiques. És en aquestes que es poden apuntar criteris que precisament contemplin i parteixin de la desigualtat actual i, per tant, puguin aplicar mecanismes i criteris que tendeixin a l'equitat reutilitzar, reaprofitar, reparar béns és no només una qüestió d'exigència mediambiental, sinó també una forma de favorir la cohesió social i la convivència a les ciutats on molt sovint es creen situacions d'aïllament i d'isolament entre les persones. Una qüestió que nosaltres també sol·licitàvem és demanar a la Generalitat que es recuperin els ajuts que ja hi havia a l'intercanvi de llibres i que van desaparèixer fa ben poc. Cal dotar a la ciutadania d'unes competències que els permetin ser autònoms i en aquest cas a través de l'accés a les noves tecnologies ho podran aconseguir. Tindran eines suficients per no ser analfabets digitals i a partir d'aquí trobaran segur el camí cap a la lectura. Finalment, es vol continuar promovent que des de l'Ajuntament s'estableixin contactes amb operadors i empreses relacionats amb el món de la comunicació i internet per tal d'avaluar les possibilitats de cooperació mútua amb el propi consistori. Tots els partits municipals posaran sobre una mateixa taula les seves aportacions per renovar el Pla de Promoció de la Bicicleta, signat a Terrassa el 2012-2013. L'acord neix d'una proposta presentada al ple de setembre pel Partit Popular, que tot i veuren rebutjats alguns punts, si ha vist com prosperava el consens per adaptar l'anterior versió a la nova realitat plantejada pel Pla de Mobilitat. La utilització de l'espai públic per part de tots els usuaris de la via, vianants, ciclistes, conductors, etc etc, pot generar tensions o discrepàncies. Quan un vehicle, un cotxe, que vostès eh, no donen suport o que volen eh, limitar, se salta un semàfor en vermell, hi ha un policia que si ho veu, para el vehicle i li posa una sanció. Això està passant a dia avui amb ciclistes? No. I és que les discòrdies entre els populars i la resta de partits excepte Ciutadans, que els ha donat suport, s'han centrat en aquells punts en què el Partit Popular demanava fer incidència en l'educació viària per a tots els usuaris de bicicletes, la millora de la senyalització i el control d'ús en espais públics per part de la policia municipal. Especialment Terrassa en Comú, Esquerra Republicana Més i la CUP i han vist una porta a multar els ciclistes amb sancions equiparables a les dels vehicles a de motor. En el moment en què equiparem les, infra... les infraestructures de les que gaudeix el vehicle privat a les infraestructures de les que gaudeix la bicicleta, potser podríem parlar de sancions en igualtat de condicions. I crec que prèviament a parlar de sancions ens queda moltíssima feina per fer. Votarem a favor d'aquesta proposta del senyor Rodríguez, del PP, però però tampoc no compartim els matisos de fiscalització, de control eh, que ell ha volgut donar a aquesta proposta. No creu vostè que és millor incrementar aquesta dotació policial pel que fa a l'educació viària, perquè vostè està preocupat per l'educació viària, que no pas eh, l'increment eh, de sancions? Jo crec que sí. Jo crec que sí. I de fet, permeti'm, jo crec que vostè també ho creu. Posar l'accent amb la penalització d'aquell que és el més feble en aquests moments a l'espai públic, eh, perquè és la bicicleta respecte als vehicles a motor, segurament ens estarem equivocant. Jo crec que si realment estan a favor d'un ús cívic de la bicicleta, no només cal l'educació, que també, i no ho neguem, Cal que recolzin mesures com les que proposa el pla de mobilitat urbana, que recuperar espais perquè les bicicletes puguin desenvolupar el seu funcionament d'una manera segura. Tot el que proposa, d'alguna manera, està, està contemplat en el pla de mobilitat que es va aprovar el mes de maig. El que ens sorprèn és que vostè faci aquesta proposta havent votat en contra d'aquest pla. A l'hora d'elaborar la renovació del pla de promoció de la bicicleta, hi ha hagut acord també en comptar amb la participació d'associacions com el Bici Terrassa Club, entre altres, perquè hi aportin idees basades en l'experiència dels seus integrants. Ciutadans ha obert la porta al debat supramunicipal en sessió plenària amb la proposta de rebuig a la resolució del Parlament relativa a l'informe i conclusions de la Comissió d'Estudis del Procés Constituent. El partit taronja hi demanava també el rebuig del consistori a qualsevol iniciativa il·legal per part de les institucions catalanes i dels seus representants i càrrecs públics. El Partit Popular ha estat l'única força municipal que els ha donat suport, tot i que no ha volgut entrar en el llarg debat generat, en tractar-se, segons el seu portaveu, d'una qüestió d'àmbit parlamentari. La CUP, Convergència, Esquerra Republicana més, Terrassa en Comú i també el PSC s'hi han posicionat en contra, cadascuna amb els seus motius i arguments, però coincidint en la necessitat que la relació entre Espanya i Catalunya demana un canvi. Si bé els socialistes són partidaris del federalisme i el diàleg, la resta de formacions es refermen en el dret a decidir i en escoltar la voluntat del poble. Després d'una hora de debat, la proposta no ha progressat sí que ho ha fet, en canvi, la presentada des de Terrassa en Comú, en relació a la contractació pública de mecanismes de lluita contra la vulneració del dret internacional dels drets humans i del dret internacional humanitari. Tan sols el Partit Popular s'hi ha abstingut. Finalment, el ple de setembre ha aprovat per unanimitat la concessió de la medalla d'honor de la ciutat de Terrassa a Àngels Poc i Comas. L'actriu terrassenca va morir el març de 2015, als 66 anys, i se li reconeix la trajectòria cultural i professional en teatre i cinema, convertint-se en una figura significativa a l'escena catalana.